en la Guerra Civil va haver una destrucció sistemàtica del patrimoni, religiós i no religiós. Va ser una destrucció més del símbol religiós, que també hi era certament, però també hi havia una destrucció del que, com dèiem, del poder, de tot, de cremar-ho tot, perquè es volia fer foc nou i era un començar de zero en tot. No? Molts dels elements que hi havia abans de la guerra els hem conservat, és a dir, els dracs històrics de Catalunya, Solsona, Vilafranca del Penedès, la Bisbal d'Empordà, Olot, van sobreviure a la guerra, molts elements van sobreviure, i a vegades també molt fruit de l'atzar. No crec que en el cas del bestiari hi hagués una crema controlada contra molt d'aquest bestiari. Sí que és veritat que potser hi va haver un acarnissament més, podríem dir entre cometes, contra els gegants, això certament, però clar, representaven el símbol, en algun cas, els símbols monàrquics.